Això és un projecte d'una treballadora social de la residència que es diu Àgata Gelpí, que el va presentar a la directora i li va semblar bé. Llavors, doncs jo tan sols m'he dedicat a portar-lo a terme, aquest projecte. El vaig plantejar a l'empresa Bruc Jardí i en seguida van estar disposats a col·laborar, fins i tot doncs, enviant-nos una persona perquè fes una xerrada pels avis, encara que la majoria d'avis doncs, de tema d'horticultura doncs, no se'ls ha d'ensenyar gran cosa. El projecte consisteix en unes taules de cultiu ecològic fetes a unes mides especials de forma que els residents puguin treballar-hi sense tindre que esforçar-s'hi, diem, estirar-se massa o ajupir-se massa, i es fan amb unes mides per residents que es valen per si mateixos i unes mides més reduïdes per residents que es mouen en cadira de rodes. Avis encarregats de plantar, avis encarregats de regar, avis encarregats de pensar què portarem, què haurem de portar. D'aquesta manera treballem la motricitat fina, mitjançant doncs, el plantar, el cuidar la terra. Treballem la memòria, perquè se n'han de recordar del que volen plantar en el temps que es pot plantar, etc. Llavors, ells els hi fa molta il·lusió, amb ells, si llavors hi parleu, veureu que els hi agrada i se'n cuiden i a més t'expliquen què hi ha plantat i per què, etc. Aquí a l'hort cultivem enciams i em sembla que són, no sé si bròquils, bròquils també. I, però també a l'època dels tomàquets plantarem tomàquets, cebes i alguna cosa per posar que nosaltres també puguem menjar el dia de demà. I clar, doncs també és una cosa ecològica que va bé per la salut, i nosaltres que també tenim necessitat de menjar enciams, que va molt bé, doncs també ens agrada molt cultivar-les. Per l'exterior, i un dels avantatges que té el poder-ho fer en fusta és que és un element que pesa poc i es pot traslladar fàcilment. Està pensat en un sistema, amb dues parts, el cos de la jardinera o de la taula de cultiu i les potes, que van per separat. De manera que tenir les potes separades ens permet posar-ho en un ascensor o entrar-ho a través dels passillos o dels passadissos on ens calgui. Amb aquests sistemes de cultiu fora sol, hi ha diverses vessants interessants. Hi ha una que s'utilitza per l'educació escolar, amb el que es diuen les escoles verdes. Hi ha gent que també amb tot el tema de terrasses, balcons i àtics els interessa el cultiu de l'horta fet per ells, amb un sistema ecològic. I l'altra vessant és la vessant terapèutica, d'ajuda o de col·laboració amb la gent, ja sigui gent gran o gent amb problemes de qualsevol tipus de mobilitat.